Ilona és alemanya, mentre que Saskia és holandesa. Fan feina en els departaments de gestió i finances d'hospitals de Düsseldorf i Amsterdam, encara que avui són el d'Inca. Saskia és assessora i explica que tenia molta curiositat per conèixer el nostre sistema de salut. Ells tenen un sistema que per nosaltres seria una equivalència més a un sistema privat i nosaltres estem molt fonamentats en el que és l'espírit d'esfonament públic. El sistema, per tant, aquí està molt enfocat a la gestió assistencial, mentre que en els seus països té molt de pes la gestió de les assegurances públiques o privades que té cada contribuent. Per això, avui els han explicat les bonances de la nova base de dades que maneja l'Hospital d'Inca, que permet prendre més bones decisions i més ràpides. Ilona explica que ha estat interessant conèixer aquesta nova eina, encara que al cap i a la fi recalca. Els problemes entre sistemes de salut diferents són els mateixos. L'intercanvi forma part d'un programa europeu en l'àmbit hospitalari. Han estat una setmana a l'Hospital de Son Espases, ara estaran una setmana a Son Llàtzer, i van rotant diferents dies també en diferents actes i projectes que els hi puguin interessar. Anualment, dos o tres professionals de les illes també fan estades d'un mes a hospitals europeus. So when do we change into